Les terminals de sortides i arribades de l'aeroport de Reus s'ampliaran abans que arribi l'estiu, tot plegat amb una inversió de 12 milions d'euros. És una de les promeses que avui ha fet el nou director de l'aeròdrom reusenc, Juan Crespo, tot plegat quan l'aeroport encara amb incertesa la desfeta de Thomas Cook. Damià Calvet, conseller de Territori i Sostenibilitat, apunta que s'actuarà per aconseguir la reconducció del barranc de Riudoms davant de nous aiguats. L'objectiu és millorar el desguàs de les aigües per evitar més complicacions. El govern cambrilenc té previst obrir l'oficina local d'habitatge al Fort del Tallero a principis del mes de desembre. Segons la regidoria de Benestar, els tràmits per fer possible el trasllat estan avançant a bon ritme. I l'entitat esportiva Rem Cambrils afegeix un nou llaüt per la pràctica d'aquest esport nàutic. L'agrupació creada fa poc més d'un any busca així millorar les seves condicions i augmentar progressivament la massa social. Bona nit i benvinguts al Notícies. L'aeroport de Reus enllestirà abans de la temporada d'estiu de l'any vinent un paquet d'obres d'ampliació de les terminals de sortides i arribades. En total s'hauran invertit 12 milions d'euros que permetran assumir un major flux de passatgers i, per tant, adequar les instal·lacions de la infraestructura davant de possibles increments de vols i l'ampliació de les seves connexions. El 2019 ha tornat a ser un bon any per a l'aeroport de Reus. El passat 15 d'octubre es va assolir el milió de passatgers i amb el que portem d'any ja s'han superat les xifres del 2018. Ara bé, els propers mesos s'encaren amb una certa incertesa a nivell turístic. Thomas Cook, que representava el 10% dels passatgers a Reus, va baixar persianes ara fa un mes i el Brexit, que continua posposant-se, és una incògnita absoluta en quant a les afectacions que pot tenir a casa nostra. El nou director de l'aeroport de Reus, però, assegura que l'equipament estarà preparat. L'aeroport de Reus porta 3 anys de creixement consecutiu. Durant aquest mes d'octubre hem superat el milió de passatgers, inclús superarem el volum de passatgers de l'any anterior. La fallida de Thomas Cook per experiències anteriors, aquesta demanda estic convençut que serà reabsorbida per a altres companyies, per tant se li donarà sortida el proper any. I la projecció és positiva, amb l'ampliació de les nostres instal·lacions i la diversificació amb la que treballem alineats estratègicament amb totes les institucions del territori, considerem que pot ser un bon any, el 2020. De moment, AENA, el gestor de la infraestructura, espera enllestir en els pròxims mesos un paquet de reformes per valor de 12 milions d'euros que ha de permetre ampliar el flux de passatgers a l'aeroport de Reus dels 900 l'hora als 1.250. L'augment principal de passatgers del terminal és la capacitat hora, que passem de 900 passatgers a 1.250, tant d'arribades com de sortides, i el volum d'inversió va ser una obra que es va quantificar de l'ordre dels 12 milions d'euros, la qual se suposa que estarà acabada el Summer 20 per donar cabuda a tota la temporada d'estiu del proper any. Per aquest hivern es manté una connexió fixa amb Londres que operarà tots els dissabtes i alguns dimarts. De moment no es planteja una ampliació d'horaris perquè assegura que l'aeroport està dimensionat per la demanda que té. I una setmana més volem mirar cap al món econòmic amb la nostra companya Neus Bartola. Bona nit, Neus. Bona nit, Anna. Avui parlem del radar Cambra. I ho fem d'una manera bastant pessimista després de veure la visió que tenen la majoria dels socis de la Cambra de Comerç de Reus sobre el futur econòmic del territori. De fet, fa un any el 50% dels empresaris que van fer aquesta enquesta del radar Cambra veien aquest futur molt millor del que el veuen ara. No obstant, hem de dir que aquest futur negre també contrasta amb el present més immediat, on els empresaris sí que el veuen una mica millor. De fet, feia més d'un any aproximadament que els socis no es mostraven tan optimistes sobre el present econòmic del territori. Hi ha hagut una tendència a veure la zona bé, o diguéssim bona o molt bona en la situació econòmica, fins que vam arribar al tercer trimestre del 2017, on a partir d'allí ja no vam continuar millorant. Després ens trobem al tercer trimestre del 2018, que hi ha un catacrac, del qual ens hem recuperat mica a mica, i potser podríem dir, i aquesta és la bona notícia d'aquesta onada, és que en aquesta onada tenim un 45% d'empresaris que veuen la situació econòmica de la zona bona, dada que no la teníem des del segon trimestre del 2018.
I aquest radar càmera també ha servit per fer autocrítica, perquè des del mateix ens destaquen que hi ha una manca de confiança per part dels empresaris cap a la Cambra de Comerç de Reus. Així és. De fet, un aspecte sobre el qual el seu nou president, en Jordi Jus, assegura que s'han de ficar les piles urgentment. I un d'aquests primers passos que està fent Jus al capdavant de la Cambra és la internacionalització. De fet, ja s'estan començant a fer els primers contactes. Tenim ja contactes amb radar, amb persones a Silicon Valley, a Bangladesh, a Taiwan. Estem molt forts entrant a la zona de Tula, a Rússia, i estem intentant buscar, en podríem dir, contactes personals de la Cambra de Reus. A més de les 12.000 càmeres de comerç que hi ha a tot el món, on som forts com a institució, volem potenciar aquesta internalització pel nostre territori. I juntament amb aquesta internacionalització, la Cambra també vol apostar per la formació. De fet, Anna, no m'estranya, perquè ha estat justament la formació, un dels serveis que ofereix la Cambra de Reus, que ha estat més ben valorada pels seus socis. Destaca tant la formació com la informació sobre diferents aspectes, normatives, bases de dades, informes comercials. Aquests dos són dels aspectes preguntats els que a les empreses els donen més importància. Formació i informacions. Internacionalització i promoció del comerç, fixeu-vos que, tot i que estan en un segon nivell, el percentatge que és molt important destaca clarament en aquests dos aspectes, internacionalització i promoció del comerç. Doncs Neus, una setmana més, gràcies per provar-nos aquesta mirada cap al món econòmic. Ens veiem la setmana vinent. Dimecres. Que vagi bé, bona nit. Adéu, Anna. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, ha visitat aquesta setmana diferents punts del territori català per comprovar els danys que van provocar els aiguats de la setmana passada. Ahir va ser el torn de Riudoms, on Calvet va assegurar que s'ha d'actuar amb urgència. El govern català fa dies que es desplega pel territori per donar suport als alcaldes d'aquells municipis afectats. Aquesta setmana el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, ha visitat Riudoms per veure els efectes dels aiguats de dimarts passat a la nit i que, de moment, han provocat la mort de 4 persones, mentre els serveis d'emergència continuen buscant-ne 3 més. El govern de la Generalitat, de moment, ha aprovat un pla de xoc contra els efectes d'aquests aiguats. Estem en fase d'avaluació. Cadascun dels departaments el que fa és avaluar aquestes afectacions per poder actuar en fons d'emergència el més ràpidament possible. Creiem que el més important és estar al costat dels alcaldes, dels seus equips, dels municipis, dels veïns i les veïnes, que es vegi que hi ha aquest compromís, actuar en l'emergència, però sobretot avaluar i actuar al llarg dels propers mesos, recuperar la normalitat el més aviat possible. A Riudoms, concretament, el conseller parla obertament de reconduir un barranc que s'ha desbordat davant la ingent quantitat d'aigua que va haver d'assumir per culpa de l'episodi de pluges. Ara mateix venim de visitar el barranc del Recreu, on actuarem. Actuarem per canviar la manera en què aquest barranc actua, la manera en què es desguassa l'aigua per evitar, en la màxima capacitat que tinguem, la màxima capacitat tècnica, que tinguem afectacions d'aquest tipus en el futur. Els afectats per les riarades i les fortes pluges insisteixen que els procediments administratius són molt lents. Amb tot, aquest episodi de llevantada podrà adherir-se a les ajudes aprovades pel Consell de Ministres després de les pluges que van tenir lloc fa unes setmanes a València i Múrcia. I fem també un apunt en salut, perquè el proper dijous i divendres 7 i 8 de novembre l'Hospital Sant Joan de Reus acollirà la quarta jornada d'infermeria oncològica de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Un conjunt de conferències i taules rodones dirigides als professionals mèdics que enguany giraran al voltant del càncer de pulmó amb el lema Respirem Junts. Cada any es diagnostiquen prop de 500 casos de càncer de pulmó a la demarcació de Tarragona, sent el segon càncer més freqüent en homes. Malgrat tot, continua passant bastant desapercebut. Per aquest motiu, el càncer de pulmó serà el lema central de la quarta jornada d'infermeria oncològica que tindrà lloc a l'Hospital Sant Joan de Reus. Un seguit de taules rodones dirigides a prop de 180 professionals en què es tractarà des de la prevenció del càncer fins a com conviure amb aquest. Comencem des de l'epidemiologia, passant per tot el que és el diagnòstic, el tractament, tant de cirurgia com el de quimioteràpia o el de radioteràpia, i després, amb el cas que no arribéssim a la curació, també hi ha la part
de cures pal·liatives i que fem la trajectòria de cada una de les patologies que hem anat fent. A l'hora de tractar el càncer de pulmó, la primera opció és la cirurgia. No obstant, quan aquesta falla, entren en joc altres mètodes. En aquest sentit, els professionals destaquen l'augment de tractaments paral·lels a la cirurgia que hi ha hagut en els últims 2 anys. Els seus tractaments bàsicament són la cirurgia, no? Però que quan la cirurgia no és possible hi ha altres coses i cada vegada hi ha més coses. No? I probablement en els últims 10 i sobretot 5 anys, inclús 2 anys, hi ha hagut un salt important amb els tractaments que són efectius en aquells pacients que la cirurgia ha fallat o no s'han pogut operar. No? En aquest sentit, Guma destaca la immunoteràpia com el tractament que més incidència ha tingut en el càncer de pulmó. No obstant, recorda que el millor tractament per prevenir aquest tipus de càncer és no fumar. I mirem també cap a la costa perquè l'oficina local d'habitatge de Cambrils obrirà aquest mes de desembre. És el que ha assegurat la regidora de Benestar Social en el darrer ple ordinari. Instància de l'oposició, des de l'equip de govern, s'ha assegurat que queden pocs detalls per obrir definitivament aquest servei. L'oficina local d'habitatge de Cambrils haurà d'esperar fins principi de desembre per traslladar-se al Fort del Tallero. És la data més aproximada que s'ha confirmat des del govern cambrilenc, que en seu plenari ha explicat que els tràmits per posar en marxa aquest servei estan avançant. Que en principi la idea és que a principis de desembre estigui ja en ple funcionament. L'advocat i l'arquitecte estan fent la formació, d'acord? Falta el gestor de cues, fer el trasllat. I bueno, serà una oficina important perquè bueno, ja es fan tràmits de cèdules d'habitabilitat i altres gestions que així la gent no s'haurà d'anar a Reus. El trasllat de l'oficina local d'habitatge és un projecte que porta temps com a tasca pendent de l'equip de govern i que va ser anunciat com una realitat per al 2019. Segons asseguraven, el desembre de 2018, la creació de l'oficina i el desenvolupament dels nous serveis implicaria la contractació de nou personal de caràcter tècnic i especialitzat, la integració del personal de la borsa d'habitatge i que la gestió del servei passi del Departament de Joventut a l'Oficina Tècnica d'Inclusió Social. El mes de gener d'enguany, el Consistori i l'Agència d'Habitatge de Catalunya van reunir-se per donar continuïtat al programa de mediació per al lloguer social. 9 mesos més tard d'aquell anunci, tot apunta que el servei podrà posar-se en marxa l'últim mes abans d'acomiadar el 2019. I amb Cambrils arriba el moment de fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Avui coneixerem que l'Associació de Veïns Harmonia del Carme vol recaptar diners per a la creació de 2 nous gegants. Fins ara. El Club Rem Cambrils ha batejat oficialment aquest dissabte la seva segona embarcació. L'entitat, que va néixer l'abril del 2018, ja compta amb uns 150 socis i esperen que el nou llagut els permeti seguir augmentant aquesta xifra. El segon llagut del Rem Cambrils ja té nom. Posidònia, la planta del Mediterrani fonamental per la seva biodiversitat, és ara també el nom de l'embarcació. Una embarcació que permetrà al Club Cambrilenc seguir augmentant el seu gruix social. Són iguals pràcticament perquè són és el darrer disseny amb el llagut català. Són barques de 7-40 metres d'eslora amb un pes inferior a 200 quilos. Fins ara les barques fabricaven més, amb més taratge. I aquesta doncs, ara mateix pot considerar la millor barca que hi ha per fer llagut català. A més de fomentar l'activitat esportiva i social, el Rem Cambrils també compta amb una 50ena de competidors. De cara a la temporada que ve, s'inicien 2 nous equips femenins i ja seran 4 els grups del club que participaran en competicions oficials. La segona embarcació permet mantenir als esportistes el temps d'entrenament. Tens molta més disponibilitat d'horaris, pots entrenar més dies a la setmana, més prolongat, perquè clar, si estàs a la competició, pues necessites una continuïtat per no perdre la forma física. Sí, és important, a part del físic que podem fer doncs, en el gimnàs i això, poder practicar tècnica d'aigua i tenir una segona barca doncs, ens permet aquesta flexibilitat horària que comentava el Jordi. No? A l'acte hi han assistit representants de l'Ajuntament. Ara fa un any, el club va denunciar la manca de suport municipal en l'adquisició del primer llagut. Amb el nou mandat, la regidoria d'Esports ha optat per potenciar aquest esport aquàtic. La diferència de la legislatura passada a esta és que queremos promocionar que Cambrils tiene mucho mar i queremos potenciar el municipio
promocionando los deportes de natura y los deportes acuáticos. Bendestrop i Rem Cambrils, els dos clubs de la ciutat, pretenen arribar a un acord amb Ports de la Generalitat i l'Ajuntament amb el fi de millorar les instal·lacions i treballar perquè el Rem a Cambrils pugui seguir creixent. Animals, esport i solidaritat s'uniran a la primera edició del Canicross de Reus Memorial Alba Chacón. El proper 24 de novembre es durà a terme la iniciativa amb l'objectiu de recuperar aquesta disciplina a la ciutat. Membres de l'organització de l'esdeveniment visiten diverses escoles per tal de donar a conèixer aquest esport i a la vegada conscienciar també sobre l'abandonament animal. El canicross és una modalitat esportiva que consisteix en córrer amb el teu gos lligat a la cintura. És una bona manera de practicar esport a l'aire lliure a la vegada que es troba una afició amb la teva mascota, ja que persona i gos formen equip. Aquesta disciplina és poc coneguda, però cada vegada més habitual entre els amants dels animals, i és per això que els membres de Canicross Reus Memorial Alba Chacón han visitat diverses escoles de la ciutat. En aquesta ocasió han ensenyat els avantatges d'aquest esport als alumnes de l'Escola Montsant. Doncs m'ha semblat molt impressionant que els gossos corressin molt ràpid i era molt guai córrer amb ells. Ha sigut molt xulo perquè és la primera vegada que corro amb gossos i perquè no ho havia fet mai. Ha sigut una experiència nova. La canalla ha pogut conèixer la boira en Sheldon o en Gauss i han pogut córrer amb ells igual que ho farien en un canicross. De fet, tothom qui ho vulgui podrà participar el proper 24 de novembre en la primera edició del Memorial Alba Chacón. El canicross de Reus recorrerà diversos indrets de la ciutat amb una ruta de 6 quilòmetres que es podrà fer corrent o caminant. Por un lado es enseñar otra actividad que puedes hacer, que te lo puedes pasar muy bien, ¿no? Y que además haces deporte tú y haces que tu perro haga ejercicio. Y luego, por otro lado, también un poco concienciar de la problemática que tenemos en este país con el abandono de perros, ¿no? Entonces, bueno, la única solución no sería el tema de adoptar perros, pero bueno, sí concienciar a la gente, pues el tema de la adopción de perros y bueno, que puedes hacer equipo con tu amigo que está en casa, ¿no? Les inscripcions al Canicross de Reus ja es poden fer al web del Memorial Alba Chacón i els beneficis de l'esdeveniment aniran destinats a la protectora Refugi Baix Camp. I obrim plana cultural perquè la Junta de l'Associació de Veïns Harmonia del Carme de Reus ha començat una recaptació de diners per a la construcció de dos nous gegants en homenatge a dos activistes i dinamitzadors del barri, en Pepito de l'Arena i l'Eudal. La campanya preveu la col·locació d'urnes a les botigues del barri i també en diferents espais de la ciutat, un fet que s'allargarà fins al gener del 2020. L'Associació de Veïns Harmonia del Carme vol tirar endavant la creació de dos nous gegants que rendiran homenatge a dos activistes i dinamitzadors del barri de principis del segle XX, l'Eudal i en Pepito de l'Arena. El Pepito de l'Arena crec que molta gent encara se'n recorda i que es faci un gegant estaria molt bé. Una persona que transportava arena, que tenia anècdotes com per exemple quan eren les festes del Carme acollir els nens de l'asilo i pagar-los un berenar, una xocolatada. I jo era petit i això ho veia. La construcció dels nous gegants té un pressupost de 10.000 euros. Per aquest motiu, la Junta de l'Associació de Veïns ha volgut iniciar una campanya per recollir fons. Durant 4 mesos, tothom que vulgui col·laborar podrà donar el seu donatiu a les urnes que hi haurà als diferents comerços del barri. Per aconseguir l'objectiu desitjat, els membres de l'associació preveuen sortir cada dissabte en diferents espais de la ciutat i donar a conèixer el projecte. I aquesta campanya durarà des de l'octubre fins al gener. Estarem, com he dit abans, a tot Reus, a tots els punts més, com per exemple és el Mercat Central, plaça Prim, plaça Mercadal, aquí al carrer del Vent i amb d'altres, Passeig Prim també podem estar, i ho farem els dissabtes. El preu total són uns 10.000 euros i amb això faríem els dos gegants. Si ho aconseguim, ne farem els dos, i si no ho aconseguim, ne faríem un. Com a mínim un, espero i tinc confiança que ho puguem fer. A banda de les urnes i els cartells, la Junta del Barri també vol demanar ajuda a la Diputació de Tarragona i a l'Ajuntament reusenc, un projecte que es va engegar fa uns anys però no va anar més enllà i ara, finalment, després d'acordar-ho amb tots els membres, s'ha pogut tirar endavant.
Bravium Teatre ja ho té tot a punt per encetar el cinquè cicle d'espectacles familiars, un certamen que reunirà diversos artistes del territori i també de la resta de Catalunya. Els encarregats de donar el tret de sortida seran la companyia Els Picarols aquest diumenge 3 de novembre. L'escenari del Teatre Bravium es bolca de nou en el teatre infantil. A través del cinquè cicle d'espectacles familiars ofereixen un novembre ple d'històries i fantasia. Es podrà gaudir de les propostes cada diumenge del mes a les 12 del migdia. El primer espectacle, però, la Festa de la Tardor, també s'oferirà a les 6 de la tarda. I el primer diumenge farem sessió a les 12 i a les 6 de la tarda. És la companyia de teatre infantil Picarols. Són d'aquí de Reus, de la Terra, i fan un espectacle molt divertit, que és la Festa de la Tardor, on, a més, al final podrem menjar castanyes. És un espectacle ple de cançons, parla de tots els temes relacionats amb la Festa de Tots Sants d'una manera molt divertida. El cicle es completarà amb Per Terra de Dracs, a la companyia de Pep López, el pròxim 10 de novembre. Per la seva banda, l'actor Joan Reverter, de la companyia Invisible Titelles, explicarà les aventures d'en Tablet el dia 17. I l'encarregat de tancar el cicle serà en Xavi Bufassons, el 24 de novembre. Aquest és capaç de crear instruments de vent amb objectes del dia a dia, com una tanca d'obres, una regadora o una escala. I amb cultura posem el punt i final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Aquesta castanyada tindrem un temps totalment tranquil, amb un ambient ben suau, poc fred i sense complicacions. Demà dijous tindrem un cel mig assolellat, amb temperatures suaus, amb mínimes entre els 15 i 22 graus. El vent bufarà feble de component sud, amb cops entre 10 i 20 km per hora.